Gabon, Darry, boas noites, buenas noches, bona nit i benvinguts Jazz Women and Jazz Men del Camp de Cotó. Bé, com vosaltres sabeu, estem disposats a punt i contents de començar aquesta nova aventura a través del món del jazz i que gaudiu d'aquest programa de jazz per tu que t'agrada el jazz. Ja ho sabeu, repetirem una i mil vegades aquest homenatge que li fem totes les setmanes a aquell que va estar el nostre amic, el nostre mentor, el nostre exemple i el més gran de tots els comunicadors que han existit en aquest país, com no pot ser un altre que el nostre estimat Juan Claudio Cifuentes Cifu, al que des d'aquí li enviem un fort petonet, com sempre. Bé, i això que escoltes ho fabriquem i ho fem amb tot el nostre amor des d'aquí, des dels estudis AFB de Montcada i Reixac. Recordant-vos, com sempre, que aquest programa, el Camps de Cotó, és un espai que s'emet a través d'un grup d'emissores locals i diversos allotjaments de servei multimèdia, sent el que jo més us recomano en concret, doncs el e-books, tot i que ho podreu trobar també a través de Spotify i d'altres servidors i d'altres reds, diguem-ho així, socials a aquest espai. I també us recordo que teniu aquesta pàgina, aquesta és www.andrewjazz.com, per si ho voleu, ho desitgeu i teniu ganes, que espero que sí, us podeu apropar, si més no, doncs una miqueta més, al nostre espai jazzístic, aquest espai que, com sempre, faig amb tot el vostre, amb tot el meu afecte per vosaltres, i és Women and Jazz Men. Bé, i avui tenim programa de novetats, programa on apareixeran músics del nostre moment, els nens de casa nostra i algunes quantes cosetes més, o sigui, àlbums que ens han arribat a nosaltres entre el període 2022-2023 i que avui, doncs, alguns d'ells continuem repassant i d'altres encetem. Per tant, dit tot ja, ara sí, s'ha acabat aquesta immensa parrafada que jo, com sóc antic, ho feia la vieja usanza de los periodistas y de los comunicadores españoles de la era, doncs, acabada aquesta rebrugnància d'un servidor, us desitjo que tingueu un bon programa i un bon jazz. El nostre espai d'aquesta nit comença així.
Hola, sóc l'Albert Puig i us he de dir que sóc un fidel oient i seguidor del programa Camps de Cotó de l'Andreu Fàbregas i us recomano que vosaltres també ho sigueu. Fresh On Records, els nous talents d'arreu, els músics de casa nostra, les reedicions més acurades, tot amb el prestigi d'un dels segells més importants de tota Europa. Fresh On Records, descobreix un món de jazz d'ahir, d'avui i de sempre.
Doncs sí, com ens deia la nostra cunya, aquí una producció de Fresh Sound Records. Com sempre, el nostre amic Jordi Pujol l'encerten plenament en donar veu, vot i presència als músics de casa nostra, aquests nous talents que tenim aquí. Ja n'hi ha un parellet, sobretot un que vaig conèixer fa molts anys i que li vaig aventurar que seria un dels grans, i ho continua sent, com és aquest senyor que sentíem aquí, el saxo soprano, el meu estimat Santi de la Rubia. Però el fet és que el líder d'aquest enregistrament és aquest contrabaixista que ens trobem pràcticament a diari un parell de cops, o millor dit, cada programa un parell de cops, tres, perquè està amb moltíssims enregistraments últimament, com és el Giuseppe Campisi, el qual, entono el meu a culpa, doncs encara no conec, encara no he pogut veure en directe. Ens arriba aquest àlbum, aquest Like Splashing in the Ocean, meravella, i ens arriba després d'un àlbum que bé, va estar concebut durant l'època de la pandèmia. I en aquells moments doncs, va ser quan el nostre amic Giuseppe Campisi doncs, va intentar, com es deia aquí, posar en el paper algun d'aquells sentiments complexos i aquelles noves emocions, ens diu, que li corrien pel cap. I bé, ahir va reunir alguns dels seus amics i van amb aquestes escuetes, diria jo, i econòmiques, com ens explica ell, partitures, van posar al damunt dels seus micros i els seus aparells d'enregistrament aquesta meravella d'àlbum. Un àlbum que resulta alliberador, però que manté l'ortodoxia. Aquí heu vist com per un moment anava alterant el tempo, inclús ens estaven trobant al mig amb un tema doncs, amb uns compassos de swing ponderat, molt maco, o sigui, l'alternància molt maca, i un àlbum que confeccionen doncs, aquí el líder, Giuseppe Campisi, el contrabaix, com he dit, el meu adorat Santi de la Rubia, repeteixo, dic i diré, possiblement un dels millors saxofonistes tenors, no només d'aquí, sinó de tota Europa. Santi de la Rubia, sí senyors, aquest nom. El tenim amb aquest àlbum, el tenor i el soprano. Tenim un gran guitarrista que també escoltem moltíssim, com és el Jaume Llombard, que ens ha brindat també el seu solo, un solo doncs, que estava treballant molt bé al costat de Roger Gutiérrez, que el tenim també aquí a la bateria, que estaven treballant els dos esplèndidament. Esplèndidament. Bé, aquesta proposta de Fresh Sound Records, recordeu, Giuseppe Campisi, aquest àlbum, Like Splying in the Ocean, aquest és l'àlbum, el darrer àlbum de Giuseppe Campisi, en aquesta ocasió liderant aquest quartet. Això va estar enregistrat a Barcelona l'abril, el 10 i 22 d'abril del passat any, del 2022, i nosaltres l'hem fet amb ell ara. A gaudir-lo. No us oblideu d'aquest treball. I qui ens arriba també de casa nostra és un músic, en aquest cas una noia, i una noia que a mi ja fa molts dies i molt temps que li tinc posada moltíssima atenció, sortida d'una factoria que vosaltres bé coneixeu, que us estic parlant de la Irene Reig, aquesta saxofonista alt, compositora i líder d'aquesta banda, d'aquest Mira. Per tant, nosaltres anem a mirar-ho, anem a gaudir-ho i ens anem en companyia d'ella amb el tema que li dona títol precisament a aquest àlbum. Mira, la senyora Irene Reig i acompanyada al saxo alt ella, pel Pau Sala al contrabaix, Joan Casares a la bateria i, ni més ni menys, el meu estimat Joan Moner al piano. Anem a veure com sona aquest enregistrament que també va quedar enrere perquè això va estar enregistrat al Cafè Milano el 2020, però que nosaltres ens vam fer amb ell tot just a mitjans del 22, si no recordo malament. Som-hi i anem a veure aquest Mira aquesta setmana de la mà de la Irene Reig. Thank you.
Caram, eh? I és que portem el Camps de Cotó, aviat farà 25 anys, i en portem, doncs, 23, que és el que fa que fem aquest programa per tots vosaltres, o aquest espai, per tots vosaltres, Yacht Women, en Jasmine, mostrant la categoria dels nostres nens. I últimament tenim una fornada de músics, la veritat és... estem feliços i contents, molt contents. I a més, cada vegada més noies instrumentistes, que les trobàvem a faltar, i això, doncs bé, ens omple de joia, i més quan veiem a la Irene, el bé que estava tocant. Jo el que presenteixo quan he sentit tot el disc d'aquesta noia, em torno la meva culpa. De nou, ja sé que em castigareu, però que encara no l'he pogut veure en directe i tinc unes ganes bàrbares de... Crec que la vaig veure un cop quan era més petitona, si no m'equivoco, amb el company Chamorro, però no ho sé. Doncs tinc moltíssimes ganes, com a l'Alba Pujals, de poder gaudir en directe de la seva manera de tocar. M'agrada de la Irene, sobretot, el que heu vist, un músic que desvergonyit, que planteja les coses realment com les sent, que no abusa de leaks fets, i això és importantíssim perquè demostra, doncs bé, la personalitat del músic, i sobretot per aquesta manera aèria que una manera de tocar l'alt que els grans, i quan parlo de grans, ja sabeu, me'n vaig a l'època primer de la prehistòria en jazz, o del jazz clàssic o la tradició, com eren Benny Carter, Johnny Hodges, i després posteriorment, ja sabeu, el pare de la música moderna, del bop, nostre Charlie Parker, doncs tocaven ben aeri, ben flotant. Doncs la Irene em recorda a molts d'ells, com després va fer també el nostre estimat Phil Woods, és indiscutible. Però la Irene, evidentment, salvant les diferències, com és lògic, és un músic molt jove, però ella té aquesta manera aèria de tocar, de fer que el saxo alt soni molt, molt volàtil, molt agradable de sentir, però al mateix moment molt contemporani. Heu vist quin llenguatge absolutament contemporani, i repeteixo, sense lic, sense emular ningú i amb molta desvergonya. Això és el que em fa a mi, almenys, dir-vos a tots vosaltres que aneu als seus concerts, i sobretot que no us perdeu aquest músic, o aquesta música, perquè realment no sé ben bé com es diu, no us perdeu la nostra estimada Irene Rich. No us la perdeu, recomanació, com sempre, del Camps de Cotó. I us recorda que l'acompanyaven amb aquest àlbum, per cert, un àlbum que estava planejat inicialment per ser enregistrat en directe, però i la sessió va tenir lloc, a més, el passat novembre al Milano Jazz Club de Barcelona. I finalment això ho van donar sense públic, ara ho podem gaudir, i ahir estaven, repeteixo, Irene Reig, el saxo alt, Pau Sala, el contrabaix, Joan Casares, bateria, i el nostre estimat Juanito, com li vaig dir una vegada, o Joanet, com li vaig dir una altra, el nostre estimat Joan Moner, al piano. No us la perdeu, aquí, la Irene Reig, amb aquest Mira. Bé, ens anem amb una cantant canadenca de Toronto que té, si vaig llegir un cop, que crec que té descendència polonesa, no estic segur. Us parlo de la senyora Melissa Stalianow. Doncs bé, Melissa Stalianow, que ja l'hem seguit al nostre programa, acaba de treure un nou àlbum al costat de Jenny Bertoschini a la guitarra i Ike Stern al contrabaix. Com sempre, acompanyada elegantment aquesta cantant que tant ens agrada, i fent, bé, una recerca de temes, jo diria, històrics dintre de la història del jazz, amb un gust excel·lent i una veu que, els que no la conegueu, us agradarà. Melissa Stalianow, ahí està, Jen Bertoschini a la guitarra i Ike Stern al baix. I us deixo amb dos temes, Perdido, que l'estem sentint per aquí darrere, i My One and Only Love. I look for my heart, it's perdido. I lost it way down in Torito while chancing a dance fiesta.
bolero. He glanced as I danced a bolero. He said, taking off his sombrero, let's meet for a sweet siesta. High was the sun when we first came close. Low was the moon when we said adios. Now, Perdido, since then has my heart been Perdido. I know I must go to Toledo, that yearning to lose Perdido. Sweet siesta. High was the sun when we first came close. Low was the moon when we said adios. Perdido, since then has my heart been Perdido. I know I must go to Toledo, that yearning to lose Perdido. You
heart with such desire. Every kiss you give sets my soul on fire. I give myself in sweet surrender. Quadrant Records, la discogràfica on la qualitat i el jazz de casa són la nostra raó de ser. Ens trobaràs a les millors botigues o visita la nostra pàgina www.quadrantcorner.com. Ens hem quedat terriblement tranquils amb aquesta bonica interpretació d'aquesta cantant que li vam posar l'ull fa molt temps amb el seu primer treball i que des de llavors hem intentat seguir amb aquest àlbum, aquest darrer àlbum, aquest Dream Dancing, la senyora Melissa Stagliano. Ho dic poquet a poquet perquè a vegades, doncs, ja sabeu, foto cada garrofa absolutament impressionant. I bé, Melissa Stagliano en aquesta ocasió es torna a recolzar d'aquest Great American Songbook, doncs, per una col·lecció de temes absolutament brillants,
com hem dit, està acompanyada per gent vetrongini a la guitarra acústica i el baixista, el contrabaixista Ike Stern, i aquí ens han demostrat quina bona compenetració que tenen aquests tres músics dintre d'aquest àlbum. Un tema original que du per títol Forchet, que us el posaré la propera vegada. I bé, realment un àlbum excel·lent, si el que busqueu és això, sentir una bona cantant, molt ben acompanyada. Ja heu vist que la interacció d'ells amb els dos temes és realment boníssima, s'entenen d'allò més. I bé, àlbum recomanadíssim, aquest Dream Dancing, de la senyora Melissa Stiliano, avui la cantant de la nit. Well be, it might as well be spring. I bé, si un saxofonista jove del moment aquí seguim amb molta atenció i és un dels nostres preferits, què dir-vos de Noah Preminger? Pues sí, ell és un d'ells, com no, el nostre estimat Noah Preminger, un home que vam començar a conèixer també sota el segell Free Sound, no ho oblidem, un home que va promocionar i moltíssim el nostre estimat Jordi. Bé, en aquesta ocasió Noah Preminger treu aquest àlbum que du per títol Preminger Plays Preminger, i no és que ell toqui els seus mateixos temes, sinó, no, és que el nostre estimat Noah Preminger també és un aficionat al cinema, i a tota la història que envolta el cinema, i posa a l'ull sota la feina del director Otto Preminger i sota la projecció de les seves pel·lícules i les seves bandes sonores, doncs Otto Preminger, Noah, li fa aquest homenatge a l'altre Preminger, el senyor Otto Preminger. Jo us deixo amb ell i us deixo amb aquest, bueno, dir-vos que l'acompanyen el King Cass, el contrabaix, Marcus Gilmour a la bateria. Magnífic a l'àlbum d'aquest Preminger's Plays Preminger. Anem a Noah Preminger. I el tema que us deixo, aquella composició que formava part d'aquell Anatomy for a Murder, ja sabeu, del nostre estimat Duke Ellington, aquest Way Hurley Subtan. Ahí està el gran àlbum de Noah Preminger, la última proposta d'aquest gran saxofonista. Fever, but it isn't even spring.
I ja veieu en que poca cosa Noah Preminger és capaç de desenvolupar un discurs completíssim, entrant i sortint de les harmonies. A mi recorda molt Noah Preminger, potser no amb el seu so, però sí amb el seu, la seva manera d'entendre la contemporaneïtat amb jazz. Em recorda molt a un músic que jo, ja ho sabeu, he adorat sempre, com és el gran Joe Henderson. I és aquesta facilitat que l'escoltes i sembla que el que és al seu voltant no va amb ell, però sempre està dintre, agafat d'un fil. I a més és que ho fa amb propietat, ho fa amb una robustesa i amb una rotunditat absolutament, podríem dir que té una seguretat increïble. Per tant, la música que ens mostra Noah Preminger sempre és contemporània però segura, i al mateix temps una música que pots gaudir tant pel seu desenvolupament, pel seu discurs, per la seva composició, però sobretot per la seva manera d'enfocar-la. Una música que requereix, això sí, sempre Noah Preminger requereix que estiguis per ell, i que quan ho fas, doncs gaudeixes de manera extraordinària. Per mi és un dels, a part de prolífic, home que toca 41.000 contextos diferents, a part de prolífic, com dic, que és un dels millors, segur, almenys per mi, dels millors saxofonistes tenors dels nostres dies, Noah Preminger. Com hem dit, ahir repassant la música, la feina del director i homònim Otto Preminger, i donant la casualitat de que ell coneix molt bé doncs la cinematografia d'Otto Preminger, doncs Noah es dedica aquí a profunditzar amb la música d'ell i fer-li aquest petit homenatge, que jo penso que es fan un homenatge mutu, ja que la tasca no és gens fàcil. I aquí escoltàvem aquest Will Hurley Sipton, aquest tema que forma part d'aquella Anatomia per un assassinat, ja sabeu, un tema que liderava aquesta banda sonora de la pel·lícula de Preminger, doncs el nostre estimat Duke Ellington. Doncs ahir fa aquesta versió el nostre estimat Noah Preminger. I us deixo, us recordo que l'acompanyen, no sé si ho he dit abans, Jason Moran, com no, al piano, un dels millors pianistes dels nostres dies, King Cash, al contrabaix, i Marcus Gilmour a la bateria. Perdoneu, crec que abans no us he dit Jason Moran. Pues Jason Moran, perdó. Pues ahí estaven. Àlbum que no us podeu perdre de cap, però vamos, de cap de les maneres, aquest àlbum de Noah Preminger. Bé,
Bé, jo us explico una anècdota del músic que ve a tot a continuació, i és que em va passar a mi, a un servidor. Doncs fa molts anys, fa molts anys, quan aquest músic va venir a Espanya, molt jovenet, era als seus principis, si no recordo malament, va venir portat per Aiba Música, un segell de fa molts anys, us parlo, i estava amb el Jambori i vaig tenir l'ocasió de conèixer aquest músic, i jo, amb el meu anglès digne de Montcada i Reixac, o sigui, terrorífic, recordo que em vaig acostar a aquest jove trompetista, i el típic, no? Perquè com no t'atreveixes a dir més coses, dius, pues, I like your way from you playing the trumpet and your music. O recordo dir-li més o menys una cosa així, i després li vaig dir I will be that you will be a great musician. Bé, em va entendre, em va fer un somriure, em va donar el seu telèfon, i aquest senyor era Jason Palmer. I Jason Palmer, doncs, és un músic que he seguit tot el que he pogut. I ara m'he fet amb el que és el previ, un àlbum que està entremig entre el que traurà ara i el que acaba de sortir. I ell ens treu un àlbum, un nou àlbum, i entre... Ui, el tècnic de so pujava la música. I entre d'altres, doncs, ens treu un tema del que va ser un dels seus ídols, com el de tots els trompetistes. Som-hi. Bueno, pues arriba Jason Palmer amb aquest àlbum que du per títol Con Alma, i on quedo ni més ni menys amb aquesta composició de Dizzy, i em quedo amb Jason Palmer i el mateix tema que li dona títol a l'àlbum, i acompanyat, això sí, del senyor Joe Martin al contrabaix, del senyor, el senyor Leo Genovese al piano, i el senyor Kendrick Scott a la bateria. Com no, Jason Palmer a trumpet, a la trompeta. Anem amb aquesta versió de Con Alma d'aquest gran trompetista, el senyor Jason Palmer. Thank you.
Sounds és més que una botiga de discos, vinils, materials d'importació i un ampli catàleg. Blue Sounds, el plaer de paladejar un buquet jazzístic incomparable. T'esperem al carrer Benet i Mateu 26 de Barcelona, telèfon 93 280 60 28 o entra a la pàgina web www.blueqsounds.com. Bonica la versió, aquesta versió del nostre estimat Jason Palmer del tema que donava sortida al naixement del jazz, diria jo, afrocubà, amb, si de fet ja havia, s'havia iniciat, però aquest seria el gran tema que començaria doncs, a crear una estirpe de seguidors del jazz afrocubà. Sempre he dit jazz afrocubà, no jazz llatí. El nostre jazz d'aquí a casa nostra també és llatí. Doncs no, si voleu dir ben dit, el jazz afrocubà i tota aquesta referència a aquest tema del nostre estimat Dizzy Gillespie, aquest Con Alma, que és un dels més representatius. Per tant, això és el que fa Jason Palmer amb aquest àlbum que està entre pont, torno a dir, amb l'anterior i el que ens ha d'aparèixer d'aquí uns dies. Aquest àlbum enregistrat per Steeplechase i magnífic àlbum amb Leo Genovese, aquest pianista i dominador dels teclats com pocs. Aquí, en aquest cas, l'hem sentit al Fender Rhodes. I el contrabaixista Joe Martin i el bateria Kendrick Scott. Carai, vaya formació, Kendrick Scott. I ell, Jason Palmer, mostrant aquesta dualitat, aquest home de profunditat sonora, ja diria que plàcida, de forma amb to de vellut, ben engalanada, però home amb una forta presència, que quan ha de donar un cop al terra dient aquí estic jo, doncs ho fa mantenint aquesta idiosincràsia, mantenint aquesta pulcritud sonora. Crec que no em vaig equivocar, ara fa tants anys, quan li vaig dir amb el meu anglès macarrònic que arribaria a ser un gran trompetista, quan apenas era un xaval que havia vingut de viatge i el presentava doncs, una discogràfica que ja no existeix d'aquí de casa nostra. Bé, Jason Palmer, ahir ens hem quedat amb ell, no us perdeu a l'àlbum, Con Alma. I bé, que per mi és un dels millors pianistes de casa nostra, jo crec que, tal com per mi, per molts de vosaltres, és el senyor Luismi Segurado, fenomenal pianista. Estem a punt de que ens surti per Fresh Sound, encara no el tenim, doncs un àlbum dedicat a la grandíssima Mary Lou Williams. Doncs bé, de moment això encara no ho tenim, però ens ha arribat un altre àlbum, un altre àlbum del segell Erraval, del segell basc per antonomàcia, i ahir ens arriba el Luismi Segurado acompanyat del David Guibert, el contrabaixista madrileny, Dario Guibert, el contrabaixista madrileny Dario Guibert i el bateria basc Mikel Urretagoiena. Doncs bé, a ells tres, o ells dos, millor dit, en companyia del senyor Luismi Segurado, treuen aquest fenomenal àlbum pel segell Erraval i ens quedem amb un tema que du per títol Luz, amb la seva intro, ja ho veureu, i després el desenvolupament del tema. Vaya trio, i vaya, torno a dir-ho, com sona un dels millors pianistes de tot el país, com és el Luismi Segurado. Anem ahí, som-hi, i anem a veure
què ens diuen i de quina llum ens parlen. Esplèndida, ho avanço.
Feia tema, amb la seva intro interessantíssima, el piano sol de Luismi Segurado, d'aquest salmantí, que ens agrada tant, aquest músic nascut al 1986, a Salamanca, i aquí acompanyat del contrabaixista de Madrid, Dario Guibert, i el contrabaixista i el bateria basc, Miquel Urretagoiena, contrabaixista Dario Guibert. I com dèiem, Luismi Segurado, amb tota una, jo diria, una paleta de desplegaments tècnics extraordinaris. Recordem que, per cert, l'àlbum du per títol Venga que sí, ja està entre el pas d'això que estem esperant, a veure si el proper programa podem fer-ho, ja estrenar aquest El Frieda de Fresh Sound, músic dedicat a la pianista Mary Lou Williams. Espero poder-ho fer al proper programa. Tenim el disc, encara no hem pogut fer una audició com es mereix i esperem una miqueta més. Doncs l'àlbum Venga que sí, del grup 3, músics que es coneixen des de fa moltíssim temps, i aquest músic com Segurado, que en una entrevista ja va demostrar la seva admiració per Oscar Peterson, i que aquí doncs no va pels camins de Peterson, sinó que va pels camins més enllà. Veiem aquest bonic tema, aquest Luz, quina composició més maca, i un tema que jo penso que seria molt adaptable, almenys a mi em sembla que hi ha algunes harmonies per ahir que coincideixen, que seria molt adaptable si féssim una transposició a un tema de brasileny, un tema brasileny s'adaptaria perfectament. És una preciosa composició, i hem vist el desplegament d'ells, la polirítmia de Miquel a la bateria, doncs molt creativa, a més, acompanyant durant tot l'àlbum, i també creativíssim Dario Guibert, que porta un pes dintre de l'àlbum realment fortíssim. Ell s'encarrega doncs de proporcionar en moments més lliures aquesta mètrica constant i precisa, ja que el bateria basc, doncs torno a repetir-ho, fa un desplegament, fixeu-vos. Bueno, ahir no hem agafat el moment de més desplegament polirítmic de Miquel, però bé, ho fa durant el decurs de l'àlbum. O sigui, bona compenetració, un àlbum més que recomanable, una gran aposta de Raval. I també de Raval, nosaltres seguirem amb ells i seguirem amb una proposta que és, porta el títol de Mingus Mood. I Mingus Mood és aquesta proposta d'aquest senyor, el senyor Iosu Izaguirre i el seu sextet. Ell emula, ell li dedica a Mingus, doncs, principalment aquest tema, i ell ens explica coses sobre Mingus, coses sobre el que ell, el que ha representat per ell com a contrabaixista la música de Mingus. I bé, aquí ens intenta desgranar doncs aquesta lluita i el seu amor en totes i cada una de les notes de les composicions d'aquest treball pel músic, pel seu ídol, per Mingus. Pues, per tant, anem amb ell, anem amb aquesta formació i anem amb aquest àlbum que jo us recomano de veritat de totes des d'aquí. Al costat d'ell estan Rubén Salvador a la trompeta, Pablo Ramos al saxoal, Asier Iturbe al trombó, Koldo Uriarte al piano, Aitor Bravo a la bateria i, com no, el senyor Iosu Izaguirre al contrabaix. No us perdeu aquest àlbum, àlbum de Raval, i us deixo amb el tema que li dona títol a l'àlbum, aquest Mingus Mood. Thank you.
I així comença aquest homenatge a Mingus de la mà de Josu Izaguirre, i la veritat és que ho plasma més que bé amb aquest Mingus Moods, però més que bé. No oblidem que Mingus era això, i amb els grans especials que li hem dedicat durant 23 anys a Mingus, on hem sentit doncs, moltíssima de la seva discografia, hem parlat sempre del mateix. Al igual que la manera d'explicar-nos amb el seu missatge Eric Dolphy. Mingus, un home de blanc i de negre, de sensibilitat i de violència, de llibertat i d'ortodoxia, de tantes i tantes coses, però i la seva manera de tocar, amb una raça i una destresa, jo diria, extraordinària, amb un soul, amb una ànima, a més, amb la seva concepció musical única. I, a més, un dels músics, no oblidem, més creatius i que s'ha sabut fer de totes aquestes coses un binomi, una pasta, una pilota, que l'identificava com a pocs, el gran Mingus. I Mingus doncs, s'ha convertit en una referència per aquest grandíssim músic basc, Josu Izaguirre, que us vull recordar que és un músic que va començar a tocar el contrabaix quan només tenia 15 anyets, i que ell precisament va començar, com llegim avui, amb grups de ska i de rock, i que doncs, molt aviat, molt jovenet, va sentir doncs, aquesta trucada del jazz, pam, pam, quan truca a la porta i et quedes absolutament enganxat ahir. I va començar a estudiar tècnica de contrabaix. Ell sabria que estudiant la tècnica en contrabaix amb jazz també podria arribar amb les altres músiques allà on volgués. I bé, va venir durant uns anys a Barcelona, i bé, aquí va estar col·laborant amb músics com Víctor de Diego, imagineu-se, Gorka Benítez, Kedi, Alejandro Di Costanzo, grandíssim, Alejandro Mingot, o aquí ens posa també amb la pianista Teresa Zabalza. Bé, després torna a Gasteiz i bé, va començar en part a treballar amb els seus projectes, i un d'ells és aquest que avui hem sentit aquesta nit, que hem encetat del segell Arrabal, i dir que els músics que l'acompanyen amb el disc són Rubén Salvador a la trompeta, Pablo Ramos al saxo alt, Asier Iturbe al trombó, Koldo Uriarte al piano i Aitor Bravo a la bateria, un conjunt de 8 composicions originals, i bé, un àlbum més que recomanat del Josu Izaguirre, aquest Mingus Moods i aquest sextet que sona així de bé. Bé, el nostre programa amb la seva part, ja sabeu que dura 2 hores, tranquils, que queden més coses, doncs la presentació de les novetats d'aquest programa arriben fins aquí, i com és un clàssic dins del camp de cotó, nosaltres ara callem una estona i us deixem amb un concert. En aquest cas, he escollit un concert que es va celebrar al Jazz Bàltica el 2006 i en companyia del senyor Brad Meldau, quartet amb la participació de Peter Bernstein. Vaya concert que escoltareu. Us deixo amb ells al Jazz Bàltica, torno a repetir-ho, el 2006, i ahí estan Brad Meldau al piano, Larry Grenadier al contrabaix, Jeff Ballard a la bateria i el nostre estimat Peter Bernstein a la guitarra. Com ens queden escassament mitja hora de programa, doncs ens donarà temps a sentir pràcticament 3 temes. El primer d'ell, Buddha Realm, el segon, Just a Thug, i el tercer, Up at Loss. Ahir us deixo amb aquest concert, el Jazz Bàltica de l'edició 2006, Brad Meldau piano, Larry Grenadier al contrabaix i Jeff Ballard a la bateria. Per la meva part, res més, deixar-vos amb el concert i dir-vos que passeu una bona setmana o uns bons 15 dies, un bon jazz, i que per la meva part, ja ho sabeu, feu moltíssim l'amor i gens la guerra. Fins la propera, bye bye.
Thank you.